pensem que les coses, quan van començar bé. Tant conforme es va plantejar, va haver bastant foscor, molta foscor en el procediment, unes relacions molt estranyes entre ajuntaments, l'Ajuntament de Carcaixent i l'Ajuntament de Catarroja. Per part de la persona que vingui a assessorar, això ja s'hauria d'haver tingut en compte i haver creat una sèrie d'incompatibilitats. Després també, qui ha sigut el proveïdor de la sombra de part del material informàtic i de l'assessorament posterior que hi ha hagut una vegada s'ha comprat l'equipament informàtic. En definitiva, una sèrie de circumstàncies que mai hem compartit i que mai s'han aclarit fins ara, de moment. El procediment, la sentència és la que ens obliga a tenir un decret a ratificar-la, a ratificar-la a l'avui ordinari és un altre tema que tampoc està clar. Si llegim la sentència, mostraven els colors d'aquella manera. Us diuen poquet i bo perquè ens equivocarem. Ens equivocarem com a Ajuntament. Nosaltres no ens equivocarem, però l'Ajuntament es va equivocar en el procediment que va seguir. I damunt ens condenen en costes. Ho fem mal, ens costa pagar, portem 3 anys, i si a pesar de tot això, en aquest moment, aquesta inversió tan gran que feren i aquest procés selectiu haver servit per a alguna cosa manifestament bo, doncs ho han fet mal, però de moment hem avançat. Però és que en la pràctica estem com fa 3 anys aproximadament. De fet, tenim una sèrie d'equips dalt que no els hem estrenat. I quan els hem posat a prova, ara, recentment, hem descobert que estaven averiats. No podem reclamar al proveïdor i hem tingut que suportar en càrrec de l'Ajuntament la substitució d'algunes peces. Jo no sé això, vostès com ho qualificaran. El carrer es diu simplement Borrera. A partir d'ací, cada un que pensi el que vulgui. Nosaltres, ja dic, anem a estindre'ns perquè ens sentim al marge completament d'esta sentència. No tenim cap responsabilitat i són vostès els que han d'assumir el cost. I posats a assumir, estaria bé que algú assumira també responsabilitats polítiques per el mal que s'ha fet al llarg dels últims anys. I damunt es dona la circumstància que aquella persona que va entrar en aquest moment ja no està tampoc a l'Ajuntament de Carcaixent. I ens podem veure en una situació molt estranya, molt surrealista, en la que ens veiem obligats a tornar a rebre, a tornar a fer un procés selectiu i que les persones no se'n presenten ninguna. Potser sí, ja veurem què queda de saber, ja veurem.